Hola de nou, ja estem ací en el 8è vídeo del nostre taller d'escriptura creativa. Anem a parlar d'un concepte un poc abstracte, però que quan el tractem en un poc de profunditat veureu lo important que és i que té tota una sèrie de característiques que si les seguim van a ser el quid de la qüestió de la nostra novel·la. És el to de la història. El to de la història és aquest concepte abstracte que vos dic que hem de procurar no abandonar i mantindre de forma constant durant tota la nostra obra. Això és molt difícil. Això és la faena bàsica que té un editor. Què passa amb les obres autopublicades que no tenen un editor? Que no hi ha una visió fora del nostre cap que controle que es manté el to de la novel·la. És molt important aquesta figura per a mantenir aquesta coherència i aquesta estabilitat en la novel·la. A veure, m'he preparat així un llistat per a que no se m'oblide ningú dels conceptes que formen el to d'una novel·la. Per a començar, està el gènere. El gènere de la novel·la, que és el que acabem d'explicar en el vídeo anterior, és el que hem de mantindre constant durant tota la novel·la o variar en ell, però sempre d'una manera controlada. Si és una comèdia romàntica, ha de ser comèdia i romàntica, i si té algun toc de drama, que siga perquè volem, però no perquè de repent vulguem donar-li a un personatge molta més importància de la que tenia, fem una cosa superdramàtica que no combine per a res en que hagi sigut tan còmic abans, no sé, que siga tot d'una manera controlada, que no se'ns escape. La hibridació de gèneres a tope, però controlada. El següent punt, a banda del gènere, és el ritme. El ritme d'una novel·la és molt diferent depenent d'un gènere o altre. Per exemple, si una novel·la és d'acció, el ritme de la novel·la ha de ser ràpid. Les frases han de ser curtes. El llenguatge ha de ser molt més directe, concís, precís i amb una sonoritat més rotunda. Mentre que si la novel·la és de terror, el llenguatge ha de ser més lòbrego, més oscur, un poc més pausat. Si la novel·la va a ser un romanç, si estem en una escena superromàntica, no hem d'utilitzar, evidentment, la mateixa manera de redactar que en una part d'acció, que seran frases curtes, amb molta puntuació, per a donar-li rapidesa al lector, sinó que seran frases un poc més llargues, més elaborades, un llenguatge més dolç. Hem de saber com redactar per a provocar en el lector la sensació que volem provocar. Tot això forma part de controlar el to de la novel·la. I l'últim punt que hem de tindre en compte per a controlar el to de la nostra novel·la és la veu de l'autor. La veu de l'autor no s'ha de confundir amb la veu del narrador. El narrador, ara parlarem d'ell, i és una altra cosa totalment diferent. La veu de l'autor és aquesta manera de parlar que cada un tenim, aquesta manera d'expressar-nos. I ha que tindre molt de cuidado en això. És molt important trobar la teua veu. La veu de cada un ha de ser diferent i fruit del que vos comentava en el vídeo anterior o fa uns vídeos. La manera en la que nosaltres coguem el món en el nostre cap i el plasmem en la nostra obra va a ser la nostra veu. Hem de tindre molt de cuidado, com comentava, perquè és molt important no posar frases fetes molt pròpies nostres. Si les utilitzem, anem amb cuidado. Hem d'intentar utilitzar un llenguatge universal, que ho llisca qui ho llisca i on ho llisca disfrute de la nostra lectura, de la nostra escritura, perdó. Perquè si utilitzem les nostres muletilles, les nostres maneres, poden fer un llenguatge massa bàsic, massa personal que una altra persona no compartisca i en definitiva queda com algo poc treballat o poc professional. Hem de tractar d'escriure bé per a tot el món. Per a resumir, si agafem tots aquests conceptes que formen tots ells el to de la nostra novel·la, hauríem de ser capaços de saber expressar a què sap una novel·la o què fa sentir aquesta novel·la, no? Una novel·la, conte, història, ha de tindre una unitat redona i compacta que puguem
explicar i que puguem sentir d'un colp. Jo comprenc que tot això és molt abstracte, però és de veres que una obra és redona. Si pensem en qualsevol llibre que hagi sigut icònic per a nosaltres, tenim una sensació. Per què? Perquè està redó, tancat, és una cosa compacta. Mentre que si la cosa se'n va de mare, no va a tindre eixa unitat, eixe sabor, eixe sentiment. Ens ajudarà a no perdre el fil de la nostra història, tindre molt clar en el nostre cap el tema de la història. Diuen que qui no és capaç de resumir una història en, no sé si són escasses 5 frases o 10, inclús 10 paraules, és que no té la història clara. Això és una cosa que és molt certa. I hem de tindre molt clar el tema. El tema és fundamental tindre controlat en el cap què va a ser. Jo tinc una altra mala notícia. Els temes estan pràcticament ja tots utilitzats. Un tema té èxit o és original depenent de l'enfoc que nosaltres li donem. És el que vos porto comentant tot el rato. El tema de la mort és un tema que està tocat per tots els costats. Però quina part de la mort anem a tocar? El dol, la superació de la mort d'un ser volgut, o anem a veure com un assassí vol matar a algú, o una persona que es suposa que va ser assassinada i vol escapar de l'assassí, no? La mort es pot tocar d'infinitat de maneres. Hem de tindre molt clar quin va ser el tema de la nostra novel·la. Si la novel·la va ser de superació de la mort d'un ser volgut, tota la novel·la ha de tindre eixa essència. Eixa essència que vos comentava, eixa unitat, eixa que sap, és mantindre el tema que hem tractat de la nostra novel·la present durant tota la novel·la. Si la novel·la vol dir que l'amor és felicitat, tota la novel·la ha de ser com una espècie de ponte amb l'ensenyament o l'ensenyança que tota la vida hem après dels contes, que siga que per a ser feliç ha de tindre un amor bo, feliç, espectacular, correspongut, tot meravellós. I aquesta sensació és la que tota la nostra novel·la ha de tindre. O aquesta ensenyança és la que ha de portar el fil conductor de tota la història. És molt important pensar bé el tema de la nostra novel·la quasi més que el que va a passar. Perquè a lo millor tenim el capritxo de redactar una història de fantasia èpica en la que dos exèrcits lluiten perquè un és l'amo de la nit, l'altre és el del dia i tenen tota una lluita campal. Val, perfecte. Però quin és el tema real? El tema real és la lluita de poder entre dos regnes. Sí, igual es queda un poc de falta d'essència. Quin és el tema real? Igual és que la rivalitat entre els dos és perquè realment els seus antepassats estaven enamorats i no van poder disfrutar del seu amor, els van dividir i n'hi ha una tensió, no sé, ha de pensar uno molt bé quin és el tema de la seva història. La lluita de poder, la lluita de poder entre persones que tenen cels d'un a l'altre, la superació del recel, la superació d'una enemistat i convertir-la en amistat. Han de pensar molt bé, més enllà de l'acció de la història, del gènere o d'aquella anècdota que ens ha fet eixa xispa per escriure la història, hem de reflexionar què volem tractar en eixa història. Això seria el tema i és molt important per a tindre el ben amarrat i no perdre tampoc el to de la història. I l'últim toc final que vos volia dir, perquè això podria ser un vídeo a soles d'això de més d'una hora, és el narrador. El narrador no és el mateix que la veu de l'autor. La veu de l'autor és la manera en la que escrivim i podem escriure des de primera persona, que és parlar des de jo vaig anar, jo vaig pensar, jo tal, a, per exemple, la tercera persona, ell va anar, ella va estar, o la segona persona, que és molt raro parlar d'ell, tu vas anar, tu vas fer... N'hi ha gèneres, el més habitual són primera i tercera persona.
primera persona requereix una història en la que coneguem molt bé al narrador i al personatge, que sol ser la mateixa persona, no? Perquè si un narra en primera persona és el que està contant el que li passa. Eixe tipus de narrador va fer que escriguem d'una manera més intimista, més personal, que puguem abocar les reflexions que li passen al personatge, però té la contrapartida de que no ens va poder permetre contar les reflexions del costat, perquè no estàs en el seu cap i no pots dir, i ell pensava que no sé què, no sé quant, doncs és que potser tu no ho saps, el que pensava. Hi ha que tindre molt de cuidado de ser coherents en la veu, en el narrador que triem. Això també forma part de la pràctica, i no seria la primera volta que comences a escriure una història en un narrador i l'has de canviar perquè no funciona. La tercera persona, com vos comentava, és la manera de narrar més fàcil per a contar coses d'acció, perquè la tercera, ahí estaria també el narrador que tot ho sap, l'omniscient, que és el narrador que és capaç de veure tots els punts de vista de tots els personatges, i ahí no tenim cortapisses, sabem el que pensa tot el món i el que va a fer tot el món i el que farà en el futur, en el passat, en el present, perquè aquest narrador ho sap tot. I el narrador equidiscent, que és el narrador, un fals narrador de primera persona que s'enfoca en la visió d'un personatge però des de la tercera persona, de manera que pot eixir quan li interessa, entrar quan li interessa en la profunditat d'una persona. I això és qüestió de pràctica i de fer molts exercicis per a saber en quina veu ens sentim més còmodes. I fins ací jo crec que quedaria clar el que és el to de la novel·la, que és algo molt abstracte i molt important de tindre dominat. I sempre que parle de novel·la parle de tot tipus d'història, però m'és més fàcil dir novel·la perquè pareix que siga el gènere al que tots, encara que diguem que no, pareix que siga el que aspirem tots, no? És el més comercial. Però, és aplicable a qualsevol història. I a partir d'ací ja ens encaminem als 2 últims vídeos del nostre taller. El següent és el que anirà sobre escriure és molt desagradable. He triat un títol fatal, però escriure és vomitar. I és que és de veres, però bé, us ho explicaré en el següent vídeo. Moltes gràcies per haver-vos tragat i ens vegem. Adeu!